La mostra gastronòmica del Conill de Vilafant aconsegueix la major afluència de visitants al voltant de la 1 del migdia. És l'hora que molts aprofiten per dinar. Després de fer-se amb el tiquet per 7 euros, es pot fer la degustació de diferents plats cuinats amb conill i elaborats pels restaurants de la zona. Aquest any, a més, el tiquet ha ofert un descompte de 3 euros per la compra de carn de conill en les carnisseries del poble. La mostra ja ha arribat a la 14a edició i compta amb un índex de popularitat molt alt arreu de la comarca. La mostra del conill es complementa amb diferents activitats, com les nombroses parades de productes artesanals, la trobada de col·leccionistes de plaques de cava i una concentració de vehicles antics. La nova associació de veïns del casc antic ha aprofitat per presentar-se en societat amb una curiosa iniciativa, repartir abraçades gratuïtament entre els visitants. També la plataforma Vilafant Decideix hi ha instal·lat una urna per recollir vots anticipats per a la consulta sobiranista del 25 d'abril.